I bé, donar-vos les gràcies perquè heu fet una feina, un treball amb molta il·lusió, de molta qualitat. Heu estat molt participatius, ens heu ajudat molt a fer realitat aquest projecte que va començar així a la reunió i veure com es fa realitat a poc. Doncs per l'IEMET és una gran satisfacció i res més. Gràcies a tothom. Frederica Zeta i Víctor Oyeleque ens realitzaran una dansa africana. Mi patria tiene montañas, pero no tiene mar. Machapu chopi punchay, wiñang guring hawas kan chahraruna mata. Horas de trigo a mediodía. Que prisa más. Love that I seek for many years was right beside me, yet I could not feel it. When I close my eyes, I see you coming to me, my 沁园 girl. 春雪， Didn't know that 北 it 国 was 风 a 光，千里缤纷，万里雪飘。望长城内外，惟余茫茫。大河上下，顿失滔滔。 Pati de primavera de neu, paisatge de verano. Ens recitaran una poesia marroquina acompanyades per Daniel Jiménez al piano. فقط أريد أن أموت في أرضي دفنوا لي في ذلك تذوب وتتلاشى في الخصوبة. Solo quiero estar en su seno, solo quiero morir en mi tierra, que me entierren en ella, fundirme y desvanecerme en su... O meu país està en petit, que quan el surt se va dormir, mai no està prou segur.